El lloc on jeia, arraulida, estava fosc, però la nena va fer tal com li havien manat. La dama li havia dit que esperés, que encara no havia passat el perill, que havien d'estar-se tan quietes com els ratolins d'un rebosc. La nena va saber que era un joc, com si juguessin a fet i amagar. Des del darrer dels barrils de fusta, la nena escoltava. Va fer-se una imatge mental de la situació com li havia ensenyat el pare. Uns homes a prop i a lluny, que va suposar que eren mariners, es cridaven els uns als altres, amb veus fortes i tosques, plenes de mar i de la seva sal. A la distància el ressò de les sirenes dels vaixells, dels xiulets de llauna dels rems en xocar contra l'aigua, i més enllà el crit de les gavines grises amb les ales esteses per absorbir el raig del sol. La dama tornaria, li havia dit, però la nena desitjava que fos aviat. Feia temps que l'esperava, tant que el sol havia recorregut el cel i ara li escalfava els genolls per sota del vestit nou. Parava l'orella amb atenció esperant sentir el so dels enagos de la dama fregant els taulells del moll, el so dels seus talons com mai no ho havien fet els de la seva mare. La nena es preguntava de forma vaga i despreocupada com solen fer les criatures que reben molt d'afecte, on devia ser la seva mare, quan tornaria.